màster en periodisme especialitzat en informació internacional i màster en periodisme especialitzat en informació econòmica. Per què aquests dos projectes per part de l'IDEC? Doncs en primer lloc perquè són dues idees noves, innovadores. Són uns productes, diguem-ne, que no són fàcils de trobar, almenys a les nostres latituds. D'una altra part, el nom ja és prou expressiu, es fonamenten en el principi de l'especialització professional, que és fonamental en aquests dos àmbits de l'exercici del periodisme, les relacions internacionals i l'economia. No ens podem imaginar un periodista especialitzat que hagi d'entrevistar, posem per cas, un Premi Nobel d'Economia i li pregunti: escolti, vostè, per què li han donat aquest premi tan important? Què sap fer vostè? És a dir, parlar des de la ignorància, s'ha de parlar des de la competència, des de l'autèntica adquisició de conceptes, podríem dir, gruixuts. Això és el que pretenem oferir amb aquests dos màsters, que pretenem que siguin gràcies a que hem aconseguit reclutar un estol de professors realment extraordinari, molt prestigiosos des del primer moment i que en poc temps es posicionin d'una manera realment notable en el panorama europeu. El teu futur és ara. IDEC, Universitat Pompeu Fabra. Creiem en tu.